Bueno, bona tarda, anem a començar l'última sessió de comunicacions o ponències d'avui. I la primera anirà a càrrec de Max Parraga, que ve de la Universitat Autònoma de Barcelona i Universitat de Barcelona, tal com està escrita la diapositiva, i que parlarà de No t'espantes, dolça mina, Vicent García com a entretenidor de dames a la navegació del marquès d'Almassan. Sí, se'm sent? Val, en primer lloc, moltes gràcies per haver-me convidat en aquestes jornades. Trobo que és una fita que s'hagi aconseguit d'ençà dels anys 80, que es va començar la recuperació d'aquest període que no es pot anomenar, i que hàgim arribat aquí. No? Trobo que és una fita molt important i moltes gràcies als organitzadors. Doncs comencem. Manuel de Vega, un dels curadors de la primera edició de les obres de Vicent García, va incloure-hi una barroquíssima biografia de l'autor. Barroca per la pompa retòrica i barroca també per l'excés de ficció. Fet i fet, aquesta biografia se sosté en un univers conceptual plenament barroc en la mesura que veu de l'episteme del desengany, delimita l'obra del rector de Vallfogona en termes d'enginy i meravella i enlloa l'agudesa. En un passatge d'aquesta biografia s'afirma, i cito textualment, i podeu veure-ho aquí, que d'ordre del mateix arcabisbe, García, acompanyà també en Luan Barc fins a Tarragona el marquès d'Almassan, de què fa llarga descripció, lo poeta. Aquesta llarga descripció fa referència a la navegació del marquès d'Almassan, o misteri. Compost per 52 dècimes, es tracta de la ficcionalització, aquest text, la navegació del marquès d'Almassan, d'un episodi real, en el qual el lloctinent de Catalunya, Francisco Hurtado de Mendoza, marquès d'Almazán, acompanyat per una fàtua comitiva, va viatjar de Barcelona a Tarragona per mar el setembre de 1623, amb motiu de les festes de Santa Tecla. No, 1613. 13. I què dic? 23 no. 23 va morir, sí, és veritat. Sí. 1613, això mateix. Amb motiu de les festes de Santa Tecla. La travessia marítima, però, no va ser tranquil·la. Un temporal va suspendre la tripulació i gairebé va provocar el naufragi de les galeres, les quals, finalment, van haver d'ancorar al port de Salou. Tornant a la biografia, i tenint en compte que aquesta biografia narra alguns episodis de la vida de Vicent García, que són, diguem-ne, imaginatius, com ara l'arxiconeguda trobada amb Lope, i tenint en compte també que, a més, Manuel de Vega utilitza l'obra literària per documentar la vida del poeta, és lícit formular-se si és cert que el rector de Vallfogona va fer aquest viatge a Tarragona. De fet, cal anar amb cura a l'hora d'acceptar determinades informacions, no només de la biografia, sinó també d'alguns paratextos d'aquesta edició de 1703. De fet, el paratext de la navegació es diu que, i també ha sigut textualment perquè ara ho teniu aquí, fou un testimoni de vista a l'autor que per entretenir les senyores li manà el senyor arcabisbe que s'embarcàs. Aquesta informació amb què els editors de 1703 acompanyen el poema no es troba en d'altres testimonis que reportin el text, o si més no significatius. Penso, i també perquè Enric Carol en dona compte la biografia, en el Recreo i el Jardí del Parnàs. En tot cas, aquest paratext complementa la idea que García devia emprendre la travessia conjuntament amb el marquès d'Almazán i el seu seguici, el qual, a més, havia d'entretenir per ordre del mateix arcabisbe a Montcada. I de fet, stricto sensu, havia d'entretenir les senyores, és a dir, l'esposa i les filles donzelles del virrei i altres dames de la noblesa. Partim, doncs, de la constatació que no podem afirmar amb tota seguretat que el nostre autor viatgés en l'expedició només pel fet que n'escrivís un report ficcional, perquè la notícia de la travessia accidentada podria haver-li arribat per altres bandes. De fet, fixeu-vos-hi, si encara és controvertit, que fa una estona fora en parlàvem amb l'Albert i l'Enric. En qualsevol cas, en aquesta breu ponència, miraré d'estirar el fil del potencial paper de juglar per dames amb l'anàlisi del paper dels personatges femenins en la navegació del marquès d'Almassan. En primer lloc,
Un dels trets que crida l'atenció a l'hora de carar-se la navegació és la mixtura de personatges. García fa confluir, de fet, en el mateix vaixell, personatges alts i baixos, nobles, eclesiàstics, funcionaris, públics, cavallers, amb els seus criats, les majordones, etc. I els compara tots ells sovint amb referents històrics i mitològics. La mixtura, com ja se sap, és un procediment configurador d'obres absolutament barroc, que es basa en la hibridació de gèneres, registres o personatges antagònics, que cerca activar la meravella en el receptor. El text que ara m'ocupa és una mixtura, a banda de ser una mixtura dels gèneres èpic i burlesc, tema del qual ara no parlaré perquè ja en vam parlar dins dels Estudis Catalans, contempla girs en la trama i canvis de to i fa confluir personatges de diferents extraccions socials. L'element meravellós despertat a partir de la mixtura, de fet, és una de les baules que hauria permès despertar l'entreteniment, aquí, entretenidor, dels receptors del text. En primera instància, el poema s'inicia amb un exordi ampul·lós en què es descriu una gran expedició naval. S'hi conjura la musa, que vol remuntar a Senyora i els déus olímpics. S'hi interpel·la lo gran marquès d'Almassan, Numen Pau i Marta en Guerra, i la seva família, i tot de càrrecs aristocràtics i eclesiàstics catalans. El marquès i el seu seguici viatgen harmoniosament i amb tot de luxes, com ara un convit que causa enveja al de Cleòpatra. Aleshores, no, tenint en compte tot aquest ambient de luxe, tota aquesta fàtua comitiva, els personatges experimenten la borrasca que esdevé el detonant del trencament de l'horitzó d'expectatives del lector. Atès que en començar la tempesta, aquests personatges solemnes perden els papers i transgredeixen els codis de comportament aristocràtic, tot incorrent en actes grotescos i hilarants, com fa a tall d'exemple un tal Misser Sala, que ben l'hora arribada tira un rellotge a la mar. Hores ell li vol donar perquè la mar li don dies. El gest afectat del ric i poderós advocat es converteix en ridícul davant de la mort. En el si de tot plegat, crida l'atenció la presència femenina, no, que és com una mena de mosaic d'això, de personatges dones que participen en la narració. És molt probable que aquest sigui un dels factors pels quals el paratext de la navegació afirmava que la funció de l'autor barroc fos entretenir les dames. Evidentment no ho podem saber. Tal vegada, aquestes senyores no només devien viatjar en les galeres de Francisco Hurtado de Mendoza, sinó que, a més, devien ser les potencials receptores del text. Recordem que, tal com ha afirmat la crítica, molta d'ella aquí present, les composicions de García anaven destinades a la circulació manuscrita privada entre amics i coneguts. I no cal perdre de vista que el rector de Vallfogona va coincidir amb personatges nobiliaris, com ara el mateix marquès, o eclesiàstics, com ara Pere de Montcada. Així doncs, és possible que els mateixos personatges reals, el marquès o els cavallers Miquel Salvà, Miquel Sala o Miquel Rutllant, tots documentats, i així com les dones de tots ells, tinguessin accés al poema. La qual cosa ens duria a pensar en un procediment pel qual la ironia a l'entorn dels comportaments de personatges elevats podia ser llegida per les mateixes persones sobre les quals es feia ironia. El més probable, però, simplement és que la narració fos llegida per lectors que coneixien els personatges i, de fet, reconèixer-los formava part de la gràcia i, doncs, de l'entreteniment. Per tant, es tracta d'una mena de divertimento basat en la identificació de les actituds, les conductes i les figures reals, així com també del mateix episodi marítim. Pel que fa al sector femení de l'expedició, doncs, es fa esment de diferents personatges. Alguns, tal com he dit, identificables amb figures reals, d'altres que són anònims i d'altres que pertanyen al món mitològic. La integració de totes tres menes de personatges es deu al procediment, evidentment, de la mixtura, el qual, com he dit, té com a finalitat última meravellar el lector. Literàriament, que apareguin personatges documentables històricament es deu, en part, al procediment característic de l'èpica de reportar figures coetànies per donar credibilitat i solemnitat al text. Val a dir que, en tant que ficció heroicòmica, part de la sàtira recau justament en aquestes mateixes figures històriques. Pel que fa a personatges femenins reals, trobem, doncs, diverses dames que acompanyen la comitiva,
a les quals s'atribueixen, doncs, això, agraciadíssimes mans, amb les quals cobra nou ser i virtut en elles només perdut dels cavallers catalans. I a més, a partir dels balls d'aquestes dames, és que es desperta la tempesta, no?, per l'enveja que poden arribar a tenir les ninfes. Més endavant, després d'aquest exordi, apareix la marquesa, Ana Portocarrero, la dona de Francisco Hurtado de Mendoza, la qual, quan l'ambient idíl·lic es dinamita per l'adveniment de la borrasca, experimenta una mena de metamorfosi. La seva tranquil·litat es veu truncada i deriva en una mena de desesperació per salvar el marit. Se'n remarca, doncs, la fidelitat alhora que es fa befa de l'histerisme. La sàtira cap a la marquesa no s'esgota aquí i es diu que si ella deixa el cervell, li deixa el cervell, no?, s'entén, el marquès, des d'ara li asseguro que li servirà de suro i podrà salvar-se amb ell. Aquesta greu ofensa, no?, li està dient que el cervell el té de suro. Aquesta greu ofensa es dilueix en la dècima següent, en la qual es diu que, clar, que ha plorat tant, que s'ha deshidratat i que per això el cervell és de suro. Més endavant, la marquesa torna a aparèixer mirant de mansí follament la tempesta amb un pa de Sant Nicolau. I finalment reapareix el poema a l'hospedatge que feu l'ocelló arcabisbe, el qual segueix la navegació, ara ja sense por i amb l'aparença recomposada. No? Diguem-ne que tot torna a lloc una altra vegada. És certament interessant veure com els dos únics versos de la peça escrits en castellà són posats en boca de la noble dama. Aquest procediment de caracteritzar els personatges elevats parlant castellà ja el trobem en García, tal com passa en el poema bilingüe a l'encontre que tingueren l'arcabisbe de Tarragona, don Joan de Montcada, amb els cònsols de la dita ciutat, el qual està lligat al malentès protocolari que va enfrontar l'arcabisbe i els cònsols tarragonins, arran del qual, presumptament, Francisco Hurtado de Mendoza, el virrei de Catalunya i marquès d'Almazán, haurien pres la navegació cap a Tarragona. Seguidament, les filles del marquès, caracteritzades com a gallardes, en la mesura que desperten les passions dels anteriorment esmentats cavallers catalans, també entren en escena. El tractament de Margarita, la primera de les filles, es fa amb connotacions eròtiques, perquè, també cito textualment, algú sondrac se voldria per estar-li entre les cames. O, també cito textualment, fins a les parts més delicades que mai ulls humans han vist, l'aigua atrevida li han vist, deixant-les irremullades. Fins i tot, és tractada com la major pecadora que en l'humor se pot trobar, per l'humor que fa pecar a tot l'humor que enamora. Clar, deixant clar que ella no és pecadora perquè pequi en si, sinó perquè fa pecar els altres, doncs això de desig, de concupiscència. Al seu torn, Ana Hurtado de Mendoza, es presenta amb una gran por que la paralitza de tal manera que la seva vella figura s'ha convertit en marbre, de tan blanca que s'ha quedat. I Juana, o Joana, m'agrada pensar, tanca els ulls, els quals aturarien la tempesta perquè de tan bonics ses propietats canvia per ells la naturalesa. Es tracta, doncs, de tres caracteritzacions lligades amb alguns tòpics femenins, com ara la concupiscència que poden despertar en els homes, la fragilitat o la mateixa bellesa. Pot semblar excessiva la sàtira que es fa de la marquesa, sobretot en parlar del seu cervell de suro, o massa agosarades les insinuacions dirigides a les filles del marquès, però en qualsevol cas formen part d'aquesta voluntat jocosa i de fer participar els receptors del text en el joc còmic, no?, en aquesta identificació de què parlava. A més, aquests apunts humorístics queden diluïts enmig de l'enfilall d'actituds hilarants que la resta de personatges adopta, és a dir, al final, són anecdòtiques aquestes caracteritzacions en el si de totes les conductes que tenen la resta de personatges. La presència de dones no s'exhaureix amb la marquesa i les filles, sinó que Vicent García introdueix referències mitològiques femenines, com ara la nimfa Aretusa o la deessa Venus, i personatges històrics, com és el cas de Cleòpatra. Hi ha, a més, una Nereida que esdevé interlocutora del marquès i que té la funció d'advertir-lo que no vulgui, que no pretengui destronar el déu Neptú i que renunciï al domini del mar, el qual, en veure la grandiloquència, el mar s'entén, en veure la grandiloquència del marquès, del banquet, de la navegació,
però també la bellesa de les dones que l'acompanyen podria passar a obeir el virrei, tot deixant de banda doncs, el déu Neptú. Garcia també hi inclou personatges femenins anònims, com ara una matrona, tan grossa que el cavaller Sarriera la confon amb la balena de l'episodi bíblic de Jonàs, o una criada, a la qual la marquesa mana llançar amb devoció i fe el pa de Sant Nicolau, però que ho fa tan pertorbada com la mateixa mar. En tant que personatges no identificables, la sàtira que s'hi aboca no necessita ser corregida ni diluïda, com la dels personatges reals. A més, completa el mosaic de conductes folles dels tripulants i contribueix a desfer la crítica de les figures de carn i os. A més, i continuant amb les dones, una veu externa articula els fets i dirigeix la narració a la musa, que és esperonada, com he dit al començament, a passar de pastora a senyora, en un exercici de salt cap a una altra esfera social, però també literària. Aquest pas d'un estament a un altre és un reflex de la dualitat del món, és a dir, de la visió que la realitat és un ens bimembre i que molt difícilment es podria trobar un sentit global al món si no es concep com producte d'una fragmentació. Visió altrament absolutament barroca. Paral·lelament, hem d'entendre que una figuració de l'autor, de Garcia, demana a la musa que l'habiliti per tractar temes més solemnes, amb un llenguatge i un estil més ampulosos, la qual cosa sembla una altra lectura clara del pas que sol·licita d'una inspiració pastoral a una inspiració més solemne. En el joc paradoxal que el text planteja, la musa no sembla no accedir a la petició de l'autor, de manera que la introducció elevada deriva en una narració no pastoral, sinó marítima, però en qualsevol cas més solemne del que l'autor semblava desitjar. Més enllà de les consideracions epistèmiques que pugui comportar aquesta concepció bípeda, el cert és que la musa és convocada perquè doni inspiració al narrador, però al final resulta que no ho fa i la veu poètica confessa que jo sol he tingut la veta. És a dir, el mateix jo narratiu ha hagut de fer l'esforç de processar i d'explicar els fets per si mateix. En tot cas, la figura de la musa cansada no és més que un pretext de l'autor per reportar els fets. De fet, l'ús de la musa que no inspira com a pretext per enfilar els fets de la narració és un recurs habitual que es fa servir al barroc. Penso, per exemple, no, en el poema aquest, L'engany del món, de Felisard a Tirsi, segurament atribuït a un tal Rafael Cordelles, si no m'equivoco. En contraposició a la musa, i com a reflex de la dualitat barroca, apareix dues vegades un jo, no tan fàcilment identificable amb la figura de Garcia empíric, no, el Garcia empíric, però sí amb una figuració d'un personatge que té les potestats d'autor dins de la ficció. En primer lloc, i de forma molt significativa, fa acte de presència com comença a desencadenar-se la borrasca, quan diu, ja en part que es desglaça, la mar i l'aire es deslliga. En aquest moment es dirigeix a la musa, l'adverteix del que passarà i li recomana que faci d'espectadora. Li diu, no tinguis pena, assossega't, mira i calla. Tot seguit canvia el to del relat i entren en joc les nimfes. I Neptú, de fet les nimfes amb Neptú, però són les nimfes que donaran peu a aquesta tempesta que fa desembocar els tripulants en l'estat de bogeria. A més, a partir d'aquí, Vicent Garcia inclou en alguns passatges un registre més aviat col·loquial i fins i tot burlesc. En segon lloc, apareix al final de la peça adreçant-se un altre cop a la musa, que no l'ha ajudat en el procés de creació poètica, i fent-li un encàrrec. Fent-li diu, compte puntual tindràs el noble tracte que usant va amb vostre tan important lo qui és damunt cada glòria. Això és, demanant-li que reporti, ara sí, l'estada del seguici a terres tarragonines amb el senyor Moncada, cosa que farà a la continuació de la navegació del marquès d'Almassan, és a dir, l'anteriorment esmentada a l'hospedatge que feu el senyor arquebisbe de Tarragona al marquès d'Almassan. Així doncs, el joc que protagonitza la musa és un pretext literari que permet encavalcar la navegació del marquès d'Almassan amb la seva continuació, alhora que reflecteix, com hem vist, algunes traces de l'episteme barroca. Arribats a aquest punt, i ja he dit que seria breu, i ja per concloure, cal dir que la presència de personatges femenins que he descrit ara, per més gràfica que sigui,
Penso que no és prou com per sostenir la teoria que Garcia era el vaixell del marquès per entretenir les dames. De fet, i remetem-me a l'inici de la comunicació, ni tan sols és segur que Garcia viatgés en l'expedició. O de fet segur el 100%, si m'ho permeteu. En tot cas, però, la narració a posteriori sí que devia entretenir les dames perquè identificaven les protagonistes. La befa amb què el rector de Vallfogona presenta la marquesa i les filles esdevé una ocurrència còmica que contrasta amb la solemnitat inicial. I la relació d'un fet real i documentable com és la travessia accidentada del virrei devia entretenir-les perquè coneixien el periple marítim i perquè sabien qui eren els personatges retratats. Finalment, val a dir que, a banda de l'interessant joc, amb la musa, la mixtura de tons més solemnes i la befa de les conductes boges davant de la mort, és un altre element que activa la meravella i que pot entretenir ja no només les dames, sinó també tothom qui accedís al text. El barroc, però també ara. Moltes gràcies.